El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, ha anunciat la creació de l'Agència Catalana del Medi Ambient i del Territori, un ens que plegarà les competències de tots els organismes dependents del govern en matèria mediambiental. La nova agència tindrà una funció d'informació, conscienciació i gestió ambiental i ha d'estar en funcionament abans de finals d'aquesta legislatura. El conseller no ha volgut parlar de fusió dels organismes existents, sinó de superació del model actual per governar una nova agència que esdevingui l'autoritat ambiental del país. Després que Catalunya fos ja l'any 91 pionera com a nació que es va dotar ràpidament d'un departament de medi ambient, ara cal fer-ne una actualització, una nova versió, i en aquest sentit la nova agència que avui doncs presentem i que ha de quedar a punt per ser implementada en la propera legislatura tindrà l'objectiu d'esdevenir de veritat la veritable autoritat ambiental que faci el discurs polític ambiental que ha de fer, que tingui les funcions també de control que s'esperen d'una autoritat ambiental i que en aquest sentit superi una certa dispersió que ara hi ha a Catalunya des del punt de vista de les polítiques vinculades a la sostenibilitat, a la biodiversitat, al medi ambient en general. Hem d'aconseguir que en tot allò que té a veure amb la diagnosi de la realitat, amb la descripció de fets objectius, sigui compartit per tothom i sigui indiscutible. A partir d'aquí la política s'ha d'especialitzar en defensar quines són les prioritats que a cada moment requereixes. No? I uns pensaran d'una manera i els altres d'altra. Però el que no pot ser és que discrepem doncs, a l'hora de donar l'autorització ambiental per dur a terme una activitat de si la realitat de les aigües o del nivell freàtic o de no sé què és una o és una altra. No pot ser.